segon lloc també felicitats a los Pedres de Cristina per l'actuació que s'ha marcat. Vull dir que us vull felicitar públicament perquè és que jo no sé com ho superaré, però bueno, jo tocaré dues cançons avui. La primera, doncs, es diu Amsterdam. Llibreria sobre l'aigua tardant al fi amb sol idiomes pels carrers trànsit cívic bons arcans tràgica gent cridant al peu silenci al Capitoli la llum era l'energia que s'ha extingit a l'habitó va ser el Dios miralls era dia d'imatges del club afirmarà un futur hotel da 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 da